començar a la presentació, doncs normalment algú et presenta a tu, però si jo no el presento, no sabeu qui em presenta. Llavors jo us presento. Som amics des de fa molt de temps, vam coincidir en cursos de guió a l'ESGAE i vam començar a fer alguna ficció que al final se'n va anar una mica en l'aire, però vam treballar junts i és un honor per mi que avui ella, que és escriptora, té ja 2 llibres al mercat, o 3? Dos llibres. 3 llibres i em fa molta gràcia, molta il·lusió que em presenti avui i em fa molta gràcia perquè ella és l'autora d'un llibre que sembla que sigui més, perdoneu, un moment, que el llibre té un títol que és El poni que duerme en el coche, la periodista en paro y las cajas que pesan demasiado. O sigui, aquest títol ja t'està dient una mica que aquest llibre doncs, dona molt de sí i la veritat és que jo ho vaig passar molt bé escrivint-lo i és un honor que avui em presenti. Llegir. I ella és ni més ni menys que Clara Tiscar. Un aplaudiment. Ara, si vols anem allà, perquè ja pot presentar-te una mica. Moltes gràcies per venir. Hola a tothom. És un plaer fer aquesta presentació, em va fer molta il·lusió que en Vicenç m'ho demanés perquè, com ell deia, fa anys que ens coneixem, vam coincidir en un curs de l'ESGAE sobre guions còmics i vam sortir allà 4 friquis que ens reuníem un dia a la setmana al bar de la Calàndria intentant fer un projecte de sèrie sobre Muppets. Els teníem tancats i no recordo molt de què anava. Ni recordo què va passar amb aquest projecte. No, vam deixar perquè al final ens vam liar una mica. Sí, no? Sempre se'n va la cosa cap a altres bandes. I això ens hem seguit veient, em fa molta il·lusió veure que algú que com jo, que en aquell moment no ens dedicàvem a això, ara jo ja he vist de l'escriptura i en Vicenç està presentant la seva primera novel·la. I sé que el coneixeu, però per qui no el conegui, en Vicenç és músic, toca pop, rock, jazz, blues, funk i ha fet teatre musical. El seu són les cordes, que sí? Però toca totes les tecles perquè també és guionista. I com a dramaturg és autor d'una obra de teatre musical que es diu RIP, un funeral musical, que va fer una gira amb moltes representacions per Catalunya i va tenir una estada fixa al Teatre Llenguiol. I com jo també ha fet podcast, ha fet una ficció sonora a Mèxic que es diu El viaje de la esperanza i és el host d'un podcast d'entrevistes sobre ficcions sonores, entrevista a gent que fa ficcions sonores que es diu Sonoras de Ficción. I ara el tenim aquí presentant la seva primera novel·la, per tant s'estrenarà com a novel·lista amb No levantes la tapa, no aixequis la tapa. Jo he llegit No levantes la tapa és una història de policies explicada amb humor. És un llibre amb bon ritme que es llegeix ràpid i si t'agraden els jocs de paraules, és el teu llibre, és la teva novel·la. Va d'una rata assassina molt llesta com una rata de biblioteca. I com que no us vull fer spoilers, penso que el millor que puc fer és llegir-vos un tros de la novel·la i deixar que vosaltres llegiu la resta i descobriu qui són en Pep Montanyola i la Montserrat. A vegades, potser, últimament, jo soc el primer, estem una mica enganxats a Netflix o al telèfon mòbil i estem deixant una mica de llegir, que és una cosa que és molt important. No només les nostres novel·les, sinó qualsevol novel·la. Hi ha un metge, un doctor, un neuròleg que es diu David Lewis, que diu que llegir resta a l'estrès un 68%, només en 6 minuts diaris. I es relaxa i es descansa millor. Els capítols d'aquest llibre que jo he escrit són molt curts, alguns inclús d'una sola pàgina. Per tant, en 6 minuts jo penso que es pot llegir bastant lleuger tot i després ja pots anar a Netflix o pots anar amb el teu mòbil a consultar qualsevol cosa. No aixequis la tapa són capítols molt curts i dinàmics, és com una pel·li i llavors està escrit amb misteri i amb humor. Els lectors zeros que han llegit ja m'han sorprès perquè cadascú m'ha destacat una cosa diferent que l'altra.
sobretot situacions d'humor, alguns s'han fet un acudit més gràcia que els altres, i això a mi m'enriqueix perquè era la intenció, no? Intentar captar a diferents persones. No? I com va començar la novel·la aquesta? Doncs no recordo el dia exacte, fa bastant de temps, però és una cosa que més o menys fem tots, que és anar al lavabo. Jo ho faig sovint. Aleshores, aquella imaginació de que has sentit històries de que pot haver-hi una rata allà dins, oi? I llavors aixeques la tapa i dius, susto, no, que et trobat una rata, això ha passat, està documentat. O una serp. O una serp. Però en aquest cas jo pensava en la rata i vaig pensar que això podia ser un motiu d'una història. I vaig començar a posar i vaig començar a escriure i va ser una cosa molt dinàmica, no? Els personatges viuen experiències reals de por, de pànic, són atacats per una rata, però no se sap exactament per què ataca a uns sí i a uns altres no. Pot ser que la rata estigui escollint a les seves víctimes, això no ho puc desvelar, és una part de l'ingredient principal d'aquesta novel·la. No? Perquè de vegades les coses es donen per certes, però no ho són, no podem donar tot per salut, llavors hem d'intentar esbrinar què està fent aquesta rata. Com ja he dit, la majoria dels capítols els he escrit molt curts perquè sigui de fàcil lectura. Alguns inclús són d'una sola pàgina. I potser, també parlant d'això de Netflix i la televisió, la intenció ha estat que sigui molt dinàmic i gairebé canvia cada capítol en cada canvi d'escenari. Llavors és una mica com una pel·lícula, no? Que està escrit com un guió, cada capítol canvia. Sí. A més, no especifica en cap cas en quina ciutat està passant tot, perquè cadascú se la faci una mica seva. Tu pots imaginar que és Barcelona. Sí, però els polítics i la policia poden estar tal com els escrius o qualsevol ciutat. Exacte, sí, pots definir qualsevol lloc, però no especifico perquè cadascú s'ho pugui fer una mica seu, perquè això pot passar en qualsevol lloc, una ciutat gran que puguin haver rates. Llavors, és greu perquè està morint gent, però està tot barrejat amb humor. Jo sempre, si em coneixeu, sabeu que estic fent molts jocs de paraules que potser escrites no es poden fer perquè es nota molt, però l'humor forma part molt important d'aquesta novel·la. El missatge ocult que hi ha dintre de tot aquest atacs i humor podria ser que no donis per fet que perquè tu estimis algú, aquest està obligat a estimar-te tu. És una mica el fons de la qüestió d'aquí, no? I jo estic molt content d'haver fet aquesta novel·la perquè recordo que quan vaig començar va ser quan a casa meva va arribar una Olivetti Lettera 32 de color verd, que l'olor que feia, el tacte de ferro, és que era màgic, no? Igual era per fer els deures del col·le, però a mi l'olor que feia i el tacte és com si em parlés i em digués toca'm i tecleja'm i fes una història, no? I la veritat és que em sembla que no vaig fer cap carnet al col·legi, però vaig començar a escriure algun relat que em recordo que el primer era gairebé una obra de teatre, perquè mostrava decorats, mostrava personatges, canvis de decorats, que eren precisament d'uns vampirs que s'amagaven a la claveguera de la ciutat i atacaven. I quan jo ho vaig acabar d'escriure i vaig començar a llegir-ho a la família, em feien cas i m'escoltaven, va ser per mi molt important, no? Ostres, i quan algú m'ho llegia, amb la seva veu, jo deia, té vida això. A més, jo tenia una veïna, al bloc del costat, que quan em sentia teclejar sempre em deia, què estàs fent? I una novel·la, doncs passa mal. I com que es coincidien les finestres, jo li anava passant, i ella des de la seva finestra ho anava llegint, i jo estava a la meva finestra, el celular, i quan jo la sentia que reia, jo flipava, no? I, ostres, estic aconseguint causar alegria a algú, no? I porta més. I això em va animar molt, no? A part dels meus amics que feia el passat, llegeix, però veure que algú riu de coses que jo he pensat, doncs em feia molta gràcia. I per cert és la Cristina Sagré, que avui no ha pogut venir, però em va animar molt, no? Jo sempre he escrit però a pausa, no? Jo soc més aviat músic, soc baixista,
i he dedicat molt de temps lliure a la música, a donar classes i a tocar una mica de tot. I les novel·les doncs, he anat fent a temporades, però per sort o per desgràcia, més aviat per desgràcia, va entrar un virus al cap que porto de baixa molt de temps, i quan els doctors em van preguntar i van veure que jo m'agradava escriure, em van dir, i tant, això a tu et favoreix, escriu. I a partir d'aquí vaig recuperar aquesta novel·la, que la tenia començada i aparcada, i vaig començar a treballar un dia, igual feia 2 pàgines, un altre dia feia 4, alguns són cap, perquè molt no de cap. Aleshores, mica en mica, al final l'he acabat i per mi era un somni, no? Perquè ja havia plantat un arbre a l'institut, ja havia tingut fills i em faltava el llibre per fi. I avui en dia, no és per fer publicitat, però Amazon t'ho facilita i he pogut acabar el llibre i penjar-lo allà, i no sense ajut, perquè en realitat, encara que sigui molt fàcil, té la seva complicació, i gràcies al meu amic Juan Carlos Muñoz, que també és escriptor, m'ha ajudat molt a maquetar-ho tot, a pujar-ho, i per fi tenia ja el llibre publicat i disponible per a tots vosaltres. I no sé, va ser molt divertit tot aquest procés, perquè també tenia un editor que et pugui una mica dirigir o prohibir algunes coses, retallar, tens tota la teva llibertat de poder posar el que vulguis, i no sé, a la fi vaig poder posar el fi, i això per mi va ser molt. I estic molt agraït també a la Gemma Mensa, que em va fer un cop d'ull a la correcció, o a la Sílvia Marí, de la versió en català. I tot està basat en un personatge que vaig crear amb 14 anys. Era el Pep Montanyola. El Pep Montanyola era un detectiu que era una barreja de James Bond i una mica també un típic detectiu privat, però era bastant, no? I amb ell doncs, vaig començar la primera, l'any 82, que era bastant no sé, clàssic, em feia dibuixos al peu de moltes pàgines, i vaig anar escrivint d'ell una cada any, més o menys, i ara quan volia fer un llibre vaig dir, haig de fer un homenatge a aquest paio, no? I llavors el protagonista és el Pep Montanyola, el comissari. Sí, ha anat envellint. Aquí ja té 50 anys i el problema que té en aquest cas és que s'ha quedat sol. Per qüestions tontes, al final es van separar amb la dona, perquè a vegades potser no són capaços de mantenir aquesta flama de carinyo i de respecte, i potser bromes amb tonteries i no sé, el dia a dia pot fer que deixis una mica d'esmerar i de cuidar una mica la situació, i tot el que la dona el va deixar. I ell es va quedar bastant sol, no va voler fer la seva vida, va seguir fent la seva feina, i és un tio que a la novel·la ja té 50 anys i viu sol, i s'entreté en la seva feina o mirant per les finestres als veïns i les veïnes. Vulguis que no, al final acaba anotant coses, com és comissari, es fixa molt en tots els detalls i es va fixar molt en una veïna del davant que quan llegiu el llibre veureu el perquè. I el Pep Montanyola és el personatge principal, és el protagonista, però aquí no li vol fer el superheroi fort i musculós, conquistador, que tot ell és el que porta la iniciativa. Ell és una persona normal com tots nosaltres, que rep els impulsos i les respostes de la vida, i és més aviat introvertit, és una mica que cedeix el torn de paraula de la gent, no és un líder, és una persona normal i corrent que treballa per l'estat, i quan algú parla el deixa parlar i no s'imposa. És un home molt respectuós i comprensiu, i no s'imposa. El contrincant en aquest cas és una rata assassina que surt pels lavabos, quan tu vas a pixar o el que sigui, aixeques la tapa, normalment l'aixeques, jo ja fa temps que la deixo tancada, però algú la deixa oberta, oi? Quan aixeques la tapa et surt una rata i t'ataca el coll i et mata, perquè mossega unes venes, unes artèries que s'ensangren de seguida. Però això, aquesta rata, per què ho fa? Aquí ho fa tothom, tots estem en perill, ho fa per algun motiu. Això és el que heu de llegir en el llibre, no?
És una mica això, té un modus operandi d'amor, venjança, i al final ha d'aprendre que no es pot estar amb qui tu vols, sinó ha d'haver-hi una ha d'haver-hi un consentiment. Sí, no? Que hi hagi un consentiment, no pots imposar. I una mica és el que es veu aquí, aquesta rata que comença a matar molta gent i el comissari ha d'investigar a veure com acabar amb això, no? Perquè, a veure, una rata, el clavegram d'una gran ciutat, que no especifico quina ciutat és, perquè cadascú se la faci seva, doncs imagina't baixar el clavegram i buscar una rata que totes s'assemblen. Quina és l'assassina, no? I per què ho està fent? Lògicament, quan ho llegiu veureu el perquè de tot plegat. No mireu el perquè de tot plegat, llegiu el llibre. Ara ho vaig a llegir una mica, un apunt que jo tinc, que és perquè ho veieu una mica més clar, sobre la literatura com qualsevol forma d'art és una eina poderosa per explorar la condició humana a través d'això, connectar amb els lectors d'una manera única. I jo quan he escrit el meu desig més profund és que els lectors es perdin en la història que estic creant, que experimentin les emocions dels personatges i que al fer-ho siguin capaços de connectar amb les seves pròpies emocions i experiències. En el cas de la meva novel·la, espero que els lectors puguin veure's reflectits en els personatges, que puguin sentir el que senten, experimentar les seves alegries i les seves pors, les seves lluites i les seves victòries. Però també espero que la meva obra els porti més enllà d'això, que els convidi a reflexionar sobre les grans preguntes de la vida. Quin és el propòsit de la vida? Quina és la naturalesa de l'amor? Què ens fa humans? Això quan ho llegiu, què ens fa humans? I com podem viure en sentit en un món en constant canvi? Això ha quedat molt filosòfic, la novel·la quan la llegeixes és molt dinàmica, hi ha molt poques descripcions perquè cadascú faci seu el personatge, faci seu el lloc. Que quan tu l'has llegit... Sí, tu t'imagines a Muntanyola d'una manera? Jo me l'imagino a Muntanyola d'una manera en concret. Jo, en realitat, me l'imagino... No sé si dir-ho, perquè llavors cadascú se l'imagina. Jo me l'he imaginat, quan l'haig creat, com si fos en Josep Maria Mainat, el de la Trinca, amb una americana, gaire barbeta, però clar, cadascú que faci el que vulgui, no? Però és una barreja, ja us he dit, del James Bond o també de l'Inspector Clouseau, perquè jo espero, alguns m'han dit que sí, que us faci riure tot això, no? La intenció és fer riure, tot i que hi ha assassinats, hi ha morts, al final és una història d'amor. Encara que hagi riure, és una història d'amor, no? I si sortiu amb aquesta sensació d'haver-vos passat bé llegint-la i ho he llegit i no mirar la tele, doncs jo ja estic content, no? I estic molt content d'haver-la poder escrit i tenir-la publicada. On la podeu trobar? Doncs està a Amazon, si busqueu No aixequis la tapa, la tenim en català, i No levantes la tapa, la tenim en castellà. I aquí a Masnou la podem trobar a Library, al quiosc d'aquí baix, també la tenim a la pastisseria Font i a l'Estanc Arnau. Si voleu, si no, a Amazon ho teniu super bé. I si voleu, ara us llegeixo una mica el que és la contraportada, perquè és el que més defineix el que és la novel·la. Amb el vostre permís ho llegeixo perquè de memòria. Enmig d'una sèrie d'assassinats en els quals la sospitosa sembla ser una rata que ataca des del tassal del vàter, el comissari haurà de fer front a una perillosa amenaça mundial que podria canviar el curs de la història. Podrà Muntanyola desentranyar el misteri darrere aquests crims i aturar el risc planetari abans que sigui del tot massa tard? Amb una barreja de misteri, humor i acció trepidant, No aixequis la tapa et mantindrà enganxat a les seves pàgines sense avorrir-te ni un segon. Després de llegir-ho, igual no tornes a anar igual al vàter. I fins aquí la presentació, si voleu fer alguna pregunta... Jo sí que tinc una pregunta, o dues, si puc. Jo encara no l'he llegit perquè no he tingut l'ocasió encara, però estava pensant en el tema de la rata i el tema del vàter i el tema del Pep Muntanyola, a veure si me'n surto a fer la pregunta. Tu quan vas pensar en la rata, va ser després que et passés el tema de l'ictus,
Sí, de l'herpes? No. Ja havies pensat abans? Això la primera meitat ja la tenia escrita abans que em passés tot això. Sí, la tenia aparcada i quan em van dir escriu, ara tinc un moment i la vaig acabar, però estava començada. Estava començant molt o no? Els primers 6 o 7 capítols, diria. No, és que penso en la rata, que és un animal que normalment ens fa por, ens fa fàstic, no? I també penso en el lavabo, que és un lloc on anem a treure, bueno, pues el pitjor de nosaltres, no? I penso si no té també un sentit alliberador per tu el fet d'haver escrit un animal tan fastigós atacant persones i provinent de la tassa de lavabo, que si ha tingut algun efecte alliberador per tu el fet d'escriure el llibre i haver fet servir aquests elements que són com una mica catàrtics, no? En el sentit jo que sé, que és una lluita entre, diguéssim, el bé i el mal, no? Entre la rata i tot el que representa de fastigós, perillós i tal. I en Pep Montanyola, que és un ésser que jo pel que conec és un ésser entranyable, representant potser més aviat la bondat, i no sé si tu al final de l'escriptura t'has sentit com alliberat en el fet de... No sé si m'estic fent un lío amb la pregunta, però és això, que si al final del llibre, quan has acabat i has posat fi, has sentit com una espècie d'alliberament? Vaig tenir molta pena amb el final, perquè, bueno, no ho puc dir al final, però el llibre estava escrit abans, tot el plantejament estava pensat abans que tingués el meu accident, no? I el fet que sigui una rata és molt curiós perquè veiem un animal fastigós. Però al final li acabes agafant res en el llibre i qui és l'assassina. Però d'alguna manera acabes entenent el seu mecanisme, el per què, bueno, no ho sé, li agafes res, sí. I a més, és que... Ja et sap greu al final. Tot el que ha fet. Però és que el que volia argumentar, el que m'estàs dient, és que la rata la veiem fastigosa en un lavabo, però per dintre té un 90% de l'ADN com nosaltres. O sigui, estem molt a prop d'una rata per dins. La nostra ADN som rates o elles són humanes, no? Estan molt a prop nostre, i estan tan a prop que es fan per sota i no ens en assabentem, no? Però a la que hi ha un contacte, doncs sí, aquí ja veuràs, quan acabis de llegir, doncs hi ha una relació amb els humans, que és el que fa que passin les coses que passen. Però no, ja ho tenia escrit abans que em passés això, llavors quasi bé al principi tot el plantejament, jo ja sé com començava i com acabava, perquè és una cosa que estic practicant últimament a l'escriure. Al principi sí que em posava, a veure què surt, feia un relat de 2-10 pàgines, que més o menys pots anar improvisant. Però una novel·la de 200 i escaig, que és aquesta, has de tenir molt clar d'on surts, què passa aquí, què passa allà. Llavors ho tenia molt estructurat, que a vegades quan estructuro tant el que em passa és que perdo la gràcia. Ara ja sé com acaba, doncs em fot mandra escriure, no? L'altre, quan fas un conte, oi? Una mica et vas descobrint a tu mateix i el que va passant. A vegades comences d'una manera i acabes d'una altra. Sí, però una novel·la ja no ho pots fer. Però jo crec que la clau està en haver-ho dissenyat de manera que tinguis moltes ganes d'escriure. Crec que vulguis al final que et moris per escriure aquestes escenes, no? Que les coneguis tant, les has visualitzar, que després escriure ja sigui com algú que flueix. Sí. M'ho he passat molt bé escrivint-lo i ja et dic que el personatge, quan ho llegiu, veureu que té una entitat pròpia, que fa coses que potser estan malament, però també et poses al seu lloc i, bueno, deixarem aquí la cosa perquè cadascú jutgi el seu enteniment com jutjar aquesta rata, no? Però és una rata assassina, surt pel vàter i el mata, ens talla el coll i perdem la sang. És que jo de cop i volta estava sentint parlar i he pensat en Kafka i la metamorfosi, que és un bitxo també, que tothom li fa fàstic i tal, però bueno, que també té la seva personalitat i el seu per què. L'escarbat, no? No ho diu en cap moment que és un escarbat, és un bitxo, però no se sap. I Frankenstein, que també és un monstre, que bueno, però té les seves raons. O sigui que no sempre tot el que fa fàstic i fa por l'hem de jutjar a priori, no? Aquesta novel·la hi ha molt de sentit d'humor, molt sentit d'humor Vicenç, que diuen els meus amics, que són jocs de paraules. De paraula
quan parlo faig molts jocs de paraules sempre, tothom que em coneix està fart de mi d'això. Però escrit per la gràcia, no? Perquè es veu on te vas a parar, no? I tinc que jugar molt a intentar... He tret molts jocs de paraules. I sobretot quan l'he traduït al català, perquè la vaig començar en castellà perquè quan vaig començar a escriure amb 13 o 14 anys a mi m'ensenyaven en castellà i no vaig començar a escriure en català fins als 18, una cosa així, quan una amiga meva em va presentar en Quim Monzó i em va influir molt. Quim Monzó per mi m'ha destapat molt el fet d'escriure. I quan la vaig traduir al català doncs hi ha molts jocs de paraules que s'han perdut. O sigui que si teniu un català i voleu escriure més, que algú us deixi en castellà. Perquè hi ha acudits que s'han perdut. I en canvi en català també he canviat coses que la seriositat i m'ho he passat molt bé també escrivint en català. M'agrada moltíssim. Són la mateixa història però són dos conceptes i dos tons, podríem dir, diferents. Una pregunta? No, pregunta no, però dins del que estic llegint, les vides de cada personatge és una mica que distinció dia a dia, no? La persona que està una mica que no sé, que jo fa gràcia perquè al final és molt ràpid integrar-te a la història, no? I això fa que sigui més divertit i t'agraeixo. Sí, moltes gràcies perquè aquesta és la intenció. No, ho has aconseguit, perquè jo ja saps tu que em costa molt enganxar-me i, clar, primer perquè ell és el meu cunyat i amb tota l'estima que és molt dic. Però, hòstia, mentre que vas llegint, dius, hòstia, si quiero más, porque esto te va pillando. Muchísimo. Aquesta era la intenció. Hi ha molt poques descripcions perquè cadascú s'ho faci seu. Jo quan llegeixo un llibre que estan 4 pàgines per dir que una fulla d'arbre està caient i estàs trist, 4 pàgines, sisplau. A mi m'agrada, estem acostumats a l'acció, ara amb tanta velocitat, internet, les sèries d'acció, he volgut fer una novel·la ràpida que passis pàgina i vulguis més i no t'entretinguis d'escrivint moltes coses, ni els personatges. Els personatges donen 4 toques perquè cadascú se'ls faci seu, no? Aquesta és la idea d'aquesta novel·la i m'agrada molt que hagis dit això perquè l'intenció és fer una cosa molt dinàmica, que es llegeixi de pressa i si un dia dius vaig llegir 6 capítols i després vaig a veure pel·lícules a la tele, doncs és la idea. El tren, no és d'aquelles lectures que fas ràpides. Sí. Exacte. Més ràpid i abans anar a dormir un capítol o 2, però són curtets. Sí. Jo m'he passat molt bé escrivint aquesta novel·la i estic molt content de que tots vosaltres l'estigueu llegint ja i res, alguna pregunta més? I els noms dels personatges, com que m'has impressionat. Quin nom, tio? És que era José, no sé què. Bueno, Kevin José és equatorià i imagines que fan noms que són combinacions. I la Hetty és molt pròxima. El nom de la model... Què t'ha dit que ho digui? No ho sé. Estava pensant que l'hauria posat en català. Quinti, de nom. Quinti existeix, no? És un joc de paraules. Ho deixo per no llegir-ho, perquè en realitat sí, són noms inventats tots. Només hi ha 2 noms que he posat expressament com un homenatge, un detall, no? Una veïna, que surt a la primera escena quan hi ha l'atac, gran, es diu senyora Victòria. Era una veïna que teníem de petits a casa. Va posar el nom, però senyora Victòria. L'altre nom que surt és la tieta de l'amo de la rata, que es diu tieta Carme. La tieta Carme, tinc una tieta que es diu Carme, que en aquells moments que estava escrivint aquell capítol jo estava anant a rehabilitació perquè a part del que tinc al cap, al desmaiar em vaig trencar l'espatlla i anant a rehabilitació me la vaig trobar allà, la meva tieta, i en aquell dia vam tenir contacte i tieta Carme, vaig posar amb ella. I encara que hi ha una dona que surt, que es diu Mercedes, en realitat tampoc és la meva dona, perquè jo amb ella sempre dic Mercè, però surt una Mercedes també, no? Però no he fet que m'imagini que és ella. És un homenatge, Però la català suposo que és la Mercè, no? Sí. Però també la versió en català
he mantingut molts noms en castellà perquè és la realitat, no? Aquí estem barrejats molts noms i alguns els he fet en català i els altres els he deixat com estaven, no? I és el que tu dius, que els personatges he intentat que hagin caràcters que siguin molt dispars. No vol dir que jo sigui el pare i amic de tots ells, perquè per això, com és l'alcalde, jo no soc ni de cachondeo, no? Com és aquest home, o com és el que porta la llitera, com és... Tots els personatges intenten reflectir una personalitat que no és que m'identifiqui jo més, però ha d'haver un conflicte entre personatges. Parlaves d'això, no? Que hi ha molts caràcters, he volgut una mica que hagin contrastos d'aquest tipus i que ho hagis notat em fa molta gràcia. Alguna pregunta més? Hi ha part de tu una mena d'alter ego en el Muntanyola o no? Jo quan el vaig crear estava molt inspirat en l'inspector Clouseau, amb James Bond, me l'imaginava sempre en la seva gabardina, i no és un heroi, és un personatge que porta ulleres gruixudes, que quan s'ha d'anar a dutxar primer de mirar els xampús quins són, el xampú quin és el gel, però quan es treu les ulleres no ho veu, no? És un personatge bastant normal, he volgut que tots ens podem identificar-se amb ell, no? Perquè ell no porta mai l'iniciativa, ell li ordenen que investigui aquests assassinats, a ell li arriba contactes amb dones que gairebé ell no els busca, no? Ell realment continua molt enamorat de la seva dona, que l'ha deixat fa uns anys, però li sorgeixen situacions que no és que les busqui, però li sorgeixen. Ell no és el conqueridor típic de les novel·les i una mica és un antídot, exacte, molt bé. I aquest és el Muntanyola. Aquest Muntanyola. Tens alguna altra cosa al cap? Ja? Sí, no? Es pot dir? Vale, doncs podria fer una cosa i em dieu que us sembla si tiro endavant, no? La pròxima cosa que estic pensant, que ja tinc bastant estructurada, és una novel·la ambientada a la muntanya de Montserrat. A la muntanya de Montserrat haureu sentit a parlar de què és ovnis, sí, i també hi ha hagut molts desaparicions de gent que no s'ha trobat mai. No he desaparegut per aquelles zones. És que també hi ha hagut casos que han trobat el cotxe allà aparcat i la persona desapareguda. Què passa? On te van a parar aquesta gent, no? Doncs es tractarà de que dues persones, un noi i una noia, es trobaran passant una setmana allà i que hi haurà desaparicions i ningú li fot cas, ningú investiga perquè és una cosa que és habitual, la policia fa el seu paper i el bisbat tampoc li dona molta importància i ells es ficaran a investigar. Tu pensa una mica en la contra de quan es fiquen massa de l'església i aniran més enllà. A veure què està passant, on van anar aquesta gent que desapareix. I fins aquí puc llegir. I és el mateix to d'humor, de jocs de paraules... Aquí el narrador jo intentaré no fer tants acudits. Que els acudits els faci algun personatge, però jo narraré el que està passant, ha passat. I la idea és aquesta, no? Que sigui algun personatge graciós però no jo. Perquè això ja ho he fet, una mica de bus que era l'estil que tenia, però penso que potser és més efectiu ser un narrador que expliqui el que està passant i ser un personatge graciós que sigui el personatge. És infinitament més difícil haver d'anar posant tocs d'humor a tot arreu i mantenir l'humor tota l'estona, perquè clar, si comences amb humor i després durant la resta del llibre si volia posar acudit, doncs estàs manejant una cosa al principi que al final no hi és. Jo crec que és molt més complicat. A mi m'ha passat... Que se sostingui quasi tothom, que deies tu que hi ha diverses capes, hi ha gent que entén un acudit, hi ha gent que n'entén 3, hi ha gent que entén el número 2, perquè tothom pugui riure, que no es faci passat, és molt difícil. De fet, els primers capítols de No sé quina etapa fan més riure que la resta, perquè els vaig escriure quan no tenia la meva lesió cerebral. Quan em vaig reenganxar, sí que la història demanava una mica el que passa, però el bon humor del principi no continua fins al final. Bueno, però hi ha jocs de paraules. Hi ha molts jocs de paraules, sí, i la història demana que passi el que passa, però tothom que ha començat ha rigut molt al principi i després m'enganxo ja la meva reactivació, doncs ja és una mica més seriós.
plantejant. Ho planteja. Marina, alguna pregunta? Què és el més... A mi m'agrada la comèdia. A mi sempre m'agrada molt fer jocs de paraules. La meva ment no para i quan no els faig és perquè em callo. I sempre que algú diu alguna cosa jo acabo trobant-li la gràcia. Per mi em fa gràcia, a tothom no li fa gràcia. I a mi l'humor sempre m'ha agradat molt, i el misteri també, la tensió, i vulguis que no, al final tot es basa en relacions de parella i que és una relació sempre lliga tot, no? Els conflictes. Doncs, moltes gràcies per haver vingut, ha estat un plaer i espereu no us aixequeu que m'agradaria fer-vos una foto a vosaltres. Sou tan amables.